Jo l'anava a veure actuar, ella em venia a veure actuar i ens agradava molt el que feia l'altre. Hosti, m'agrada molt, m'he emocionat, no? Ens fem coses boniques i llavors un dia ens vam tirar la canya, bàsicament, algun dia podrem fer alguna cosa junts. I això, bueno, això es diu molts cops en aquesta professió, però molts cops és mentida. I aquí era veritat, ja es veia, aquí era veritat. Sí. I ja està, llavors un dia vam dir, va, fem-ho ja. Feia com anys que ho anàvem dient i vam dir, fem-ho ja. I vam començar a provar a poc, de fet tota la creació va durar un any o així, però primer vam anar fent proves, no? Vam dir, vale, sou amics, però anem a veure si ens entenem creant i quin món ens pot unir, no? Perquè cadascú té el seu allò, però ja veiem que hi havia algú que ens unia, a part de les ganes i l'amistat, hi havia com algú que ens unia. I vam començar a provar a poc, i va anar naixent Pluja. Títol ve d'un dia que el Guillem i jo estàvem fent cerveses amb una taula de molta gent, amb molta gent. I ell estava una punta i jo a l'altra. Llavors ens anàvem enviant missatges. És super poc poètica aquesta explicació. Jo li explico. Després, si volen, ho posen o no. Llavors, tal, li envio un missatge. Bueno, a veure quan tenim una filla, un fill. Vale, com li posaries al teu fill? Com li posaries a la teva filla? Jo li posaria Pluja. Jo també li posaria Pluja. Pluja m'encanta. Pluja. I llavors vam decidir fer un espectacle en comptes d'una filla, diguéssim. Però... bona elecció. Jo realment no sabria com posar-m'hi, també t'ho dic. Vam començar la idea de fer alguna cosa molt a prop del públic, de poder fer coses petites, coses molt petites i que en un teatre gran no, era impossible fer, no? I d'aquí va sortir el tema sobre el que volíem parlar, que d'anar parlant vam veure que ens unia, que els dos ens tocava, i bàsicament el que cada un havia tocat més, no? Evidentment ella la música, jo la part més de clown i de gest, que és el que havia treballat, sí que volia posar més titelles, que ho havia fet una mica, però volia atrevir-me a fer-ho més, perquè ho fan la meva família, però jo no m'havia atrevit, i vam anar provant. També vam provar coses que sortíssim nosaltres de la zona de confort a l'hora de crear, ja que volíem parlar de sentir-se vulnerable i petit. No fos cas que no ens exposéssim. Sí, ens vam forçar a dir, oi, jo no, a mi jo fa monòleg, doncs fes-lo. I així ens sentíem realment petits a l'hora de crear. I quan vam començar els primers bolos, encara també, ara ja estem més còmodes. Però... jo t'he de dir que jo hi ha moments que encara faig blup. Perfecte. No, sí, bueno, igualment, ja estem més tranquil·les, però estem igualment allà com... això, que està tot molt viu i que ens hem d'escoltar molt i està molt... no? M'agrada fer-ho. Arrel del procés de creació van començar a sortir moltes maneres de sentir-nos vulnerables, moltes maneres que ens unien, per cert, de moments que ens posen en alerta, que ens fan sentir... inclús que ens fan sentir grans, també. Sí, quan anàvem compartint, no? Mira, just quan acabo jo d'actuar i torno a casa, no? Que has estat allà, vinc l'emoció i tot de gent, i tornes a casa i fas com... hola. Quina merda. Sí. Em sento superpetit, no? Quan fa una hora era sentir el rei del mambo. Això, no? Moltes coses que anàvem compartint i que llavors després ja va ser anar buscant de quina manera explicar-ho, perquè volíem, bueno, hi ha una mica de paraula, però que no la força se l'emportés la paraula, per buscar una transposició poètica de com parlar d'aquest tema, deixant espai més a que el públic pugui agafar la seva manera d'entendre-ho. Jo he après molt del Guillem a viure els processos de creació d'una altra manera, he après de la seva artesania, no? I també de la rigorositat, no? Com de les coses petites poden ser super rigoroses i se'ls pot donar una importància molt forta. No sé, ha sigut un procés molt guapo. Amb la Clara he descobert que bueno, és amb qui més escolta he tingut un escenari. És com, has d'estar superviu, si no se'n va a la merda tot, no? I que això fa que tot estigui molt viu i que ens estiguem mirant i cuidant, que fem com que ens cuidem a l'escenari, però és que ens estem cuidant, de veritat, i això és maco. I a part, l'espectacle dura 45 minuts? Sí, 40-45. I jo crec que és la mesura perfecta per tenir una concentració concreta de poder estar realment present tota l'estona. Sí, sí, volíem provar una... sí, va ser, per què ha de durar una hora i alguna cosa? No crec que paguis per temps, no? Això es feia abans, les orquestres, com, toca mitja hora més i et pago 200 euros. No, volíem fer com una cosa petita, en tots els sentits, que arribés, que fos directa i que la duració fos diferent.
a part dels espectacles així curts, també m'agraden molt els espectacles de proximitat. També, també a l'hora de fer-los, no només d'anar-hi, sinó de fer-los, de fer-ho tot molt més real. Però, veiem la cara de tothom, clar, de tothom, i hi ha dos pams. Vull dir, hi ha un moment que estic fent una escena i tinc algú aquí i penso... Bueno, és que jo a vegades penso, posa't desodorant perquè és que escolta aquí... Vull dir, bueno, que jo normalment tot correcte, tampoc anem aquí a pensar que... No, ella perfecta tot. Però l'espai és una grada, això semicircular, que hi caben unes 70 persones i llavors estem a un metre de la gent, amb un piano de mitja cua, quatre objectes i ja està, no? I mirant molt la gent. Això també fa que la gent, quan entra, es posa en una altra predisposició i un altre lloc diferent de quan va al teatre. És més difícil posar-se a la defensiva, com em passa en un teatre i en aquest país, que tot és molt cerebral. Sí, vull dir que aquí la gent pensa molt i jutja molt i tal, tal. I a sobre en un teatre encara més, que estàs a les fosques i elles estan allà dalt, no? Com, ah, no, merda, ens veuen les cares. I també fa vegades de la gent que se senti una miqueta més petita de com és, no? Perquè està molt a prop de la gent, perquè els té mirant els ulls, i això, doncs, mira, també fa que se li obrin uns poros que és bonic que passi i que després el que fem doncs els entra per unes altres venes. A mi la Beckett m'encanta. És el meu teatre preferit en quant a infraestructures, en quant a possibilitats, en quant a... M'encanta, és un dels meus teatres preferits de Barcelona. I jo ja els dic, us heu d'anar obrint a noves propostes molt més d'imatge, de dansa, que barregin llenguatges o que tinguin altres tipus de llenguatge que no sigui el del text. I això, als consells de programació, jo ho dic. I l'espectacle té dramatúrgia, evidentment. Clar, o sigui... no, però això és dramatúrgia textual. Em sembla molt bé, però bueno, que la dramatúrgia hi és sempre, amb tot, amb qualsevol espectacle, sigui dansa, el que sigui. Simplement que no hi ha un sol cap d'un dramaturg, una dramaturga, pensant i escrivint a casa seva, no? És de teatre creació, i que érem nosaltres dos, sobretot, de treure des de nosaltres, i un equip de gent, i entre tothom, anar pensant, anar creant, equivocant-se, provant... És guai, treballar així. N'és des d'un altre lloc, llavors n'és també des d'un lloc menys cerebral, perquè no estàs a casa teva tu pensant, sinó més a partir de que et mous, de que proves... I perquè comparteixes més. I juntes som més fortes. Molt bé, doncs fantàstic.